Hola, soc Aitana, tinc 7 anys i m'he llegit la sopa de lletres. L'autora se diu Amaya Crespo i dibuixos de Ramon Pla. La història parla d'una xiqueta que no li agrada la sopa ni les verdures i després passa una cosa molt interessant en el llibre i vos el recomano. Els contes que son pare i sa mare cada nit li llegien contes. Il·lustracions m'agraden. La dels abraços i